goig, aquesta sala, eh? Bueno, suposo que hi ha gent que ve de fora que no ha pogut venir perquè em sembla que hi ha vaga de Renfe i esperem que els companys que venen de fora tinguin sort i no s'hagin quedat dins un túnel d'aquests. És el que passa. Bé, anem a presentar l'eina que durant 9 mesos s'ha estat coent en aquesta comunitat de pràctiques. Primer de tot, dir que estem satisfets de ser la primera comunitat de pràctiques de les mesures penals alternatives i d'haver pogut entrar en el centre d'estudis i agrair al centre d'estudis que ens hagi facilitat totes les eines que el programa Compartim doncs permet. En primer lloc, perquè és evident que les professions només avancen si es pot aprofundir, i poden aprofundir tots els professionals en el seguiment del que està passant. I poden participar, i poden fer suggeriments, i poden participar en totes les innovacions. Les innovacions només es porten a través del camí que s'està portant en el dia a dia. Per tant, diria que aquesta és la primera comunitat de pràctiques, i jo no em vull estar d'agrair al Jesús Martínez, que és el responsable d'aquí, el seu encoratjament el primer dia que vam arribar, en què em va dir: què feu aquí? Si de mateix no podreu superar el que va fer la comunitat de pràctiques d'assessorament tècnic, en el qual se'ls va donar un premi, i agraïm, i els hi volem felicitar, però evidentment ens va encoratjar molt a dir: sí senyor, doncs hi serem i omplirem aquesta sala, perquè serà una manera de mostrar que nosaltres també tenim coses a dir. I avui crec que podem dir moltes coses. Avui presentem aquest treball, un treball fet per la majoria de tots els professionals que hi ha aquí, un treball que ha costat, perquè tot i que tots estem a dins les xarxes socials i tots estem aquí, fer-ho a través d'aquestes noves tecnologies costa. Jo, que ja soc gran, a mi em costa cada vegada entrar a dins, i m'he perdut 50 vegades per dins aquesta red. Sort que la Manoli i l'Antàlia m'han ajudat, però he de reconèixer que costa una mica, sobretot amb el dia a dia, posar-te aquí de dins. Suposo que a molts de vosaltres també us ha costat, i per tant aquesta participació no ha estat tan massiva com volíem, però déu-n'hi-do la participació que hi ha hagut. No hauria estat possible arribar aquí sense vosaltres, i a més creiem que és el primer pas, n'haurem de tenir més, i si vosaltres voleu, podrem continuar. Després ja explicarem com. No vull estar de dir que, a banda de la participació de tothom, hi ha hagut 7 persones que han treballat per poder donar forma i matèria en el treball que avui es presenta, que són la Carol Moreno, la Pilar Murillo, la Paqui Martín, la Laura Gilabert, el Toni Lizalde, el Juan Josubero i la Vanessa Areste. I després 2 moderadores, que són la Manuela Moreno i la Natàlia Valenzuela. A tots ells, agrair-los també l'esforç que han fet perquè avui poguessin tenir una petita eina. De fet, no espereu miracles, és a dir, els miracles, com deien, a Lourdes, i tampoc els asseguren. Per tant, avui el que presentem és una petita eina, és el començament d'un primer pas que ha de servir per detectar l'abús d'alcohol en les persones que ens arriben. L'abús, o fins i tot, és un element de començament del que podria ser en el futur. Per tant, preneu l'eina com el que són totes les eines, un element que ens permetrà avançar en un camí que no sabem on s'acaba, perquè evidentment cada vegada segurament trobarem coses noves, trobarem eines noves, trobarem maneres noves d'enfocar la nostra relació amb la gent.
A banda d'això, dius que s'ha preparat a través d'una professional excel·lent, doncs, tot una matèria, un material de vídeos per treballar el que és l'entrevista, que jo crec que fet pels professionals, pels vostres companys, que realment és excel·lent. Excel·lent l'actuació i excel·lent el vídeo, almenys des de la meva perspectiva. Per tant, crec que en traurem un suc avui, un suc que ens ha de servir per donar un petit pas, una millora en el que és la funció que se'ns demana a nosaltres, que és executar mesures i que aquestes mesures siguin rehabilitadores. I sense més, perquè crec que ja hem parlat abastament, toca presentar l'eina, que avui la presenten dos de les persones que formaven el nucli, que són la Pilar Murillo i la Carol Moreno, persones, cada una d'elles, amb molta experiència. La Pilar, doncs, fa molt temps que està amb mesures penals alternatives, i la Carol també, i a més són gent que ha treballat, que aprofundeix cada dia amb el que és la intervenció que es fa amb els penats. Sense res més, noies. Ara sí, no? Sí, perfecte, gràcies. Bé, bon dia a tothom. Primer de tot, sí que volia agrair al centre d'estudis el fet de que ens han donat la possibilitat de poder formar part d'aquesta gestió del coneixement dintre del programa Compartim. Sobretot pues, a vosaltres per assistir, perquè em sembla que m'havien dit que són més de 140 inscripcions, és a dir, que som una comunitat que tenim molt a dir, una comunitat amb moltes ganes de dir coses i de compartir coneixement, no? que de fet és l'objectiu d'avui. Vale. Aquesta presentació té dos parts diferenciada. En primer lloc, jo seré l'encarregada una mica d'explicar-vos, fer una petita introducció, d'explicar-vos el per què i sobretot el com s'ha fet, i després la meva companya, la Pilar Murillo, sí que us explicarà més el que és l'eina, no? que s'ha generat. Una mica per introduir el tema, per saber que estem parlant, quatre dades perquè ens podem situar, i és a nivell epidemiològic. Segons la ONU, un estudi que ha publicat el 2012, veiem que la prevalença del consum d'alcohol és del 42%, és 8 vegades superior a qualsevol consum d'altres drogues il·lícites. També s'ha de dir que probablement aquest percentatge ve donat perquè en la majoria de països aquest consum d'alcohol és legal, no? està permès. Llavors, què estem parlant? Estem parlant de que 23 milions d'europeus pateixen una dependència alcohòlica, és a dir, el 6% de la població està patint les conseqüències tant directes com indirectes d'aquest consum, no? del consum d'alcohol. Si no anem tan enllà a Europa, si ens quedem amb les dades d'aquí d'Espanya i de Catalunya i ens quedem amb les dades que va publicar també l'any passat, el 2012, l'Observatori Espanyol de Drogues, veiem que a data d'avui l'alcohol és la droga més consumida a Espanya. Vale? A més, ens aporta unes dades inquietants, és que cada vegada l'edat d'inici d'aquest consum és més temprana, cada vegada es fa més aviat. Aproximadament situen la mitjana als 16 anys, vale? I això tenim que tenir en compte que aquest inici tan aviat dintre del que és l'etapa del jove podrà repercutir i generar conseqüències irreversibles, tant a nivell de desenvolupament, a nivell madurativ, a nivell cognitiu, i sobretot podrà generar situacions socials complicades, situacions marginals, fracàs escolar, etc. També cal dir que potser per
tradició dintre de lo que és Espanya, no? Pues la gran acceptació que hi ha d'aquest consum d'alcohol, probablement per aquesta acceptació que hi ha, hem de treballar encara més i amb més força per conscienciar, no? D'aquesta problemàtica. Vale. Una mica per fer una introducció d'aquestes conseqüències que té el consum d'alcohol, és tan ampli el ventall de conseqüències, d'afectacions que té aquesta substància, que podem parlar que l'alcohol és un problema de salut pública. Vale? Tots els que estem aquí coneixem que evidentment pues, té una afectació directa i unes repercussions psicològiques, tant a nivell com bueno, l'alcohol com a detonant, no? Com a precursor de l'afectació, de l'aparició de problemes de salut mental, fins i tot l'impacte que té el subjecte a l'hora de poder realitzar el seu tractament. Per altra banda, tampoc ens podem oblidar de l'afectació que té a nivell orgànic. N'hi han catalogades més de 60 malalties que estan generades, estan causades per aquest consum abusiu d'alcohol. Pues, en coneixem unes quantes, cirrosis, malalties cardiovasculars, malalties respiratòries també i afectació. I evidentment tampoc podem oblidar l'impacte que té a nivell social el consum d'alcohol, de com aquesta substància afavoreix el deteriorament dels vincles i de les relacions que manté aquest subjecte, no? Amb el seu grup d'iguals, a la família, a la feina, etc. I evidentment, i per això estem aquí, no podem oblidar les conseqüències que té a nivell judicial, que per això estem aquí. En podem parlar de dues, principalment, per poder fer com dos grups. No? Una, la que té una afectació directa, que llavors estaríem parlant pues, els delictes de, contra la seguretat vial, que molts de nosaltres al dia a dia, a la nostra feina, pues, ens trobem amb molts usuaris amb aquest tipus de delicte. I per altra banda, no ens podem oblidar que de manera indirecta trobem que l'alcohol és un factor de risc. Vale? És un element facilitador a que puguin aparèixer altres conductes delictives. Vale? Per exemple, pues a nivell violència heterodirigida, a nivell interpersonal i dintre de l'àmbit familiar, tots coneixem que l'alcohol facilita que el subjecte en si no tingui tant autocontrol en la seva conducta i pot originar situacions de violència familiar, de gènere, etc. Per altra banda, també podem ubicar-lo dintre de situacions delictives més vinculades a situacions d'oci, no? Sobretot ho trobem en temes de delinqüència juvenil, també tema de baralles, vandalisme... I finalment, tampoc podem oblidar, sobretot, els nens que pateixen el maltractament i la negligència per part d'aquests pares, tutors, responsables d'aquests nens, per culpa de tota la rutina que pot generar aquest consum d'alcohol. Vale. Fins ara us havia fet una mena d'introducció, vale? Però bueno, tenint en compte aquesta realitat que en quatre punts us hem intentat una mica plasmar, es feia evident la necessitat que tenia el Servei de Mesures Penals de crear una eina que pogués orientar, que pogués detectar, que pogués ajudar a intervenir aquelles persones que probablement tenen un risc pel consum que fan o una dependència a l'alcohol. I aquí estàvem intentant crear aquesta eina, no? que donés habilitats, que donés coneixement al delegat en el moment de l'entrevista, evidentment. Vale. Fins ara us he explicat una mica, o he intentat explicar-vos el per què, no? Hem decidit treballant en aquesta direcció i aquesta eina, i ara una mica és explicar-vos molt ràpidament com s'ha fet tot això, vale? Quina ha estat la metodologia que s'ha fet servir. Ja us he explicat abans al Pius que hi ha un grup d'entusiastes que han intentat tirar cap endavant un grup, però realment ha sigut un esforç de tota la comunitat en pràctiques
I com s'ha fet? A part de la creació d'aquests grups de treball, evidentment hi ha hagut una recerca bibliogràfica en bases de dades, articles publicats, també hem anat a Salut una mica a veure què és el que estaven fent, com estaven treballant, quines eines estaven fent servir. Hem intentat agafar una mica tot el que s'estava fent ara. ¿Vale? Per altra banda, també s'ha intentat crear seminaris i jornades, com per exemple la que estem avui, com per exemple també la que vam assistir fa uns mesos. ¿Vale? I sobretot s'ha fet també a partir de l'aportació dels membres a la plataforma d'E-Catalunya, ¿vale? Aquesta forma que teníem, aquesta plataforma virtual que era la nostra eina de comunicació, sobretot el nostre servei que té aquesta diversificació a nivell de territori, no? Era una mica l'eina que teníem tots d'estar a prop. ¿Vale? Només us volia fer una petita i ràpida menció a la plataforma de Catalunya, perquè és una eina que, que està començant, que estem adquirint l'hàbit de potser de com fer-ho servir, però és una eina imprescindible, i sobretot per el que deia, no? També per la distància, no? I per les característiques del nostre servei, que estem distribuïts per tota Catalunya, simplement fer la menció, ¿vale? I una mica recordar-vos, perquè sí que és veritat que hi havia molta gent que entrava i a vegades costava una mica de participar, ¿vale? Però és poc a poc anar agafant l'hàbit, no? I aquí insisteixo, i com a breu recordatori, és fàcil, és pràctica, només recordar-vos que tothom que vulgui, ja que hem dit que som un grup que volem compartir, que volem conèixer, que tenim moltes inquietuds, la manera de compartir-les és aquesta. És tan senzill com dedicar 5 minuts, entrem al Sant Google, que ho sap tot, e Catalunya, ¿vale? I si se'n recordeu, aquest recordatori ho faig una mica perquè el feedback que m'ha donat la comunitat en diverses ocasions ha estat que no me'n recordo d'entrar, es fa una mica farragós, no, és senzill, és e Catalunya, posem el nostre correu electrònic i la contrasenya. Això ho torno a recordar, evidentment, perquè hi ha un recull de tota la feina que ha fet el grup d'entusiastes de penjar, i de tota la gent que ha participat. S'ha obert un fòrum, hi ha hagut debats, propostes, hi ha material de diferents àmbits, hi ha notícies, una mica perquè encara la podeu consultar i podeu treure informació, fins i tot em sembla que també estarà aquest material. ¿Vale? Jo per al moment ja no parlo més, deixo a la meva companya, que és ella, la Pilar, que és ella qui farà la presentació ja de l'eina directament. Gràcies. Bon dia a tothom, gràcies per la vostra assistència i jo m'ocuparé de presentar-vos el que és la part més pràctica d'aquest treball col·laboratiu, que és la intervenció del delegat d'execució de mesures en el context d'una primera entrevista i les eines que li poden ser útils a l'hora de poder fer la detecció de l'abús addicció a l'alcohol. Aquestes eines les hem situat en tres moments específics de la intervenció del delegat, que és la fase prèvia a l'entrevista, l'entrevista i l'avaluació del consum, que seria la fase posterior de l'entrevista i seria el resultat de la detecció d'aquest consum d'alcohol. Abans d'entrar a desenvolupar el que és el contingut d'aquestes eines, sí que voldria fer referiment a per què necessitem fer una detecció d'aquest consum d'alcohol. Dos són els motius principals. Un és perquè tenim tota una sèrie de persones que han comès un delicte per una situació d'abús d'alcohol, i l'altra és perquè una possible problemàtica amb l'alcohol pot condicionar i fins i tot determinar els objectius principals que tenim com a delegats d'execució de mesures. Aquests objectius són el pla de treball individualitzat que s'ha d'adequar a la realitat específica del penat, el compliment de la mesura. Una problemàtica amb l'alcohol sabem que pot determinar el compliment de la mesura, i l'altre és el nostre objectiu de prevenir la reincidència.
que, a més, en els casos de les suspensions, sabem que un nou delicte, a més, condicionarà i determinarà l'incompliment també de la mesura a part del nou procediment judicial. És a dir, que la justificació de fer aquesta detecció la tenim molt clara i per què ens interessa. Però hem de pensar que l'alcohol és una temàtica que habitualment s'aborda des d'un context sanitari i ara ens el trobem a tenir-lo que abordar. Abordar vol dir tractar, posar sobre la taula, fer parlar al penat del seu consum d'alcohol en un context judicial. I el context judicial és un context que pot generar desconfiança, pot generar ressentiment, pot generar ràbia, pot generar por. I tot això, tots aquests sentiments, el que fan és crear una resistència en el penat per poder parlar realment del seu consum d'alcohol. D'aquí la necessitat de tenir aquestes eines específiques per poder-lo abordar. La primera eina la tenim ja en la fase prèvia de recollida d'informació. La fase prèvia de recollida d'informació, el delegat, des del moment que se li assigna un cas i programa una primera entrevista d'execució, ja té al seu abast, a través de la base de dades, tota una sèrie d'informació, tant judicial i en alguns casos també sanitària, que li permet tenir elements per poder pensar en un possible, en què el penat presenti un possible abús amb l'alcohol. El nostre objectiu és, en aquest cas, poder identificar quines són les dades rellevants, vull dir, de tota aquesta informació que ens arriba, per tenir aquesta informació. Aquestes dades rellevants són els fets, quan els fets ja indiquen un delicte de conducció sota els efectes de l'alcohol, que hi ha hagut en aquella ocasió un abús d'alcohol, el tema de l'alcohol ja el tenim per poder-lo posar sobre la taula i poder-ne parlar. El tipus de mesura, hi ha algunes mesures que ja pel seu propi contingut indiquen que podem trobar-nos davant d'una situació de risc, són les mesures de deshabituació, per exemple, dels tractaments de deshabituació. També tenim altres mesures com poden ser els programes formatius de violència domèstica, els programes de conductes violentes, que també sabem que hi pot haver una relació entre el que és la violència i una situació d'abús d'alcohol. I una altra mesura que també hem de tenir en compte són les mesures que tenen el contingut de tractament en salut mental, perquè hi ha alguns diagnòstics, com poden ser els trastorns depressius majors, els trastorns d'ansietat, que són vulnerables a poder tenir un major consum d'alcohol. Bé, continuem. Altres mesures realitzades. Aquestes també són importants perquè, per exemple, el delegat es pot trobar que se li assigna un TBC, però hem de tenir en compte que quan nosaltres cliquem en el nom de la persona tenim diferents programes, aquesta persona ha pogut fer altres programes. Si en aquest cas ha fet un programa de deshabituació, per exemple, ja ho tenim també sobre la taula que ha pogut trobar-se en aquesta situació. I el temps d'execució, evidentment, ens determinarà el que és la nostra intervenció i marcar les prioritats. I una altra informació que ens proporciona aquest expedient judicial són els informes d'assessorament i els informes de metge forense, que normalment ens els trobem en les suspensions i en les mesures de seguretat, i tots aquests informes tracten l'àrea toxicològica. Bé, aquesta és la primera eina, arribem a la segona eina, que potser és la més complicada i la més decisiva, que és l'entrevista. És el moment en què estem amb el penat, perquè fins a aquest moment estem sols davant de l'ordinador, busquem el temps que necessitem, el moment més adequat, però aquí ja estem amb aquesta persona que pot patir aquesta problemàtica. L'entrevista és semiestructurada, amb un guió de preguntes-temes, i el nostre objectiu és poder detectar i abordar l'abús d'addicció de l'alcohol en el cas de ser necessari. Com deia abans, quan parlem d'abordar, estem parlant de facilitar al penat que parli del seu consum d'alcohol, perquè és el que ens permetrà a nosaltres fer una detecció fiable.
Ho farem a través de l'exploració de diferents àrees, familiar, laboral, social, i ja la sanitària serà on tindrem els ítems més directes, tenint en compte que l'alcohol és un tema de salut, on abordarem ja la temàtica concreta de l'alcohol. Bé, amb què comptem per fer la detecció? Per una banda, comptem amb la informació prèvia, de la qual ja hem parlat, el guió de preguntes obertes que es troba englobat en aquestes diferents àrees que han comentat, i després en l'observació i l'actitud del delegat. L'observació i l'actitud del delegat potser són els dos aspectes més importants que ens permetran fer una detecció adequada. Jo faré només una pinzellada amb l'observació i l'actitud del delegat, perquè posteriorment tenim la ponència que ens farà Teresa Baró, que és una experta en habilitats comunicatives, i posteriorment assistirem a uns tallers on podrem veure una simulació d'una entrevista en un context judicial entre delegat i penat, on es tracta la temàtica de l'alcohol. Llavors, aquestes pinzellades, això que volia comentar és que l'observació comença des del moment que acollim el penat a la sala d'espera fins al moment que el despedim. Durant aquest temps passen moltes coses i no només hem de pensar en el que és l'observació del seu aspecte físic, que ens pot donar indicis en què pot haver hagut una problemàtica d'alcohol o hi ha una problemàtica d'alcohol, sinó és en la seva predisposició, és en la seva resistència, és a mida que anem fent l'entrevista com va reagint, com va reaccionant a funció, vull dir, del que anem tractant. Perquè si realment, vull dir, nosaltres estem molt atents a tot el que està passant durant l'entrevista, ens n'adonarem al final de que el penat és el nostre millor col·laborador per poder fer aquesta detecció. I l'actitud del delegat? Bé, l'actitud del delegat, ja sabem, és una actitud oberta, una actitud flexible, i potser el més important és una actitud de seriositat i de professionalitat. Jo crec que això és el que pot tranquil·litzar més el penat, i ho hem de tenir sempre molt en compte, perquè moltes vegades el penat minimitza els fets, minimitza les conseqüències judicials que pot tenir per un incompliment, i això serà el que en definitiva al final el pot ajudar a prendre consciència de moltes coses. Bé, com aconseguim la informació que necessitem en aquest marc d'aquesta entrevista? Per una banda, la comunicació a través de preguntes obertes que permetin una resposta àmplia. Això vol dir que aquestes preguntes no han s'han de limitar que la resposta sigui sí o no, sinó són preguntes que permeten que la persona pugui parlar molt més del que se li està, perquè el tema és obert, i això ens permetrà poder anar a conèixer millor la persona. Un exemple, què és el que li preocupa, per exemple, d'aquesta mesura? Això, vull dir, realment no requereix sí una resposta d'un sí o no, i això ens permetrà també tenir més coneixement. Una altra, l'escolta reflexiva, que abans era escolta activa, ara vull dir, parlem d'escolta reflexiva. Aquesta escolta reflexiva vol dir que mentre el penat està parlant, nosaltres hem d'escoltar el que està dient i més enllà del que està dient. Per una banda, resumint el que ens està dient, i per una altra banda fent algunes preguntes respecte al que potser no està dient dintre d'aquest mateix tema, perquè això, vull dir, és el que possibilitarà aquesta reflexió amb ell mateix i aclarir aquesta informació que ens està donant. El clima de confiança i empatia, aquest clima de confiança i empatia es va creant al llarg de la mesura, al llarg que passen els minuts d'aquesta entrevista. I un darrer punt seria el familiaritzar-nos amb el guió elaborat que tenim de preguntes obertes dins d'aquestes àrees.
familiaritzar-nos, perquè si nosaltres aquest guió de preguntes obertes el tenim interioritzat, això farà de que no seguirem un guió que tenim, ara toca això, ara toca o altre, sinó que inclourem les preguntes en el moment oportú de l'entrevista. Incloure les preguntes en el moment oportú de l'entrevista fa que la resposta sigui molt més fiable, perquè té a veure i poder continuar aprofundint en això. Alguns ítems per a la detecció, això és el guió bàsic d'entrevista i no ens aturarem amb això. El que sí, a l'àrea de salut és on tindrem en compte si aquesta persona ha estat vinculada a un centre de tractament, si aquesta persona està, ha realitzat ingressos, vull dir, pel tema de l'alcohol i coses d'aquest tipus. Alguns ítems per a la detecció, aquests els tenim dintre d'aquesta àrea de salut, era el que us comentava, que si el tema d'alcohol no l'hem pogut abordar suficientment en les diferents àrees, perquè aquí sí que hem de deixar l'espai al penat per veure quan hi vol entrar i com hi podem aprofundir, sí que el tindrem ja a l'àrea aquesta de salut. Aquí els ítems són més directes, com per exemple si ha presentat alguna vegada problemes d'ansietat o depressió actualment, perquè tots sabem que aquests problemes, vull dir, poden ser, són vulnerables a poder patir una situació de risc, si s'ha trobat amb alguna dificultat pel consum d'alcohol en els diferents nivells, si algú del seu entorn s'ha mostrat preocupat per la seva forma de veure, qui, saber qui podem tenir com a referent familiar, que en un moment determinat ens pot ser molt útil. Tots aquests ítems els hem tret de tota l'aportació que han fet els diferents membres de la comunitat de pràctiques, per una banda, i també alguns ítems dels diferents tests que s'utilitzen des de l'àmbit de salut. Els diferents tests que s'utilitzen des de l'àmbit de salut són aquests que teniu aquí indicats. En el document final els tenim tots desenvolupats i la cosa important és comentar que aquests, les consumicions es mesuren en unitats de begudes estàndards. I llavors, quan es parla d'una beguda estàndard, aquestes primeres que veieu aquí, una beguda estàndard seria una unitat i dues begudes estàndards són dues unitats. Què és important saber d'això? És important saber d'això on situa l'àmbit de salut, l'àmbit sanitari, la situació de risc de poder patir un abús d'alcohol, que és, per una banda, 17 setmanals, 17 UVs setmanals, podria en el cas de les dones, i 28 en el cas dels homes. És important que tenim aquest coneixement d'aquesta xifra, perquè en un moment determinat, no potser en la primera entrevista, crec que també tenim la responsabilitat de que el penat ho sàpigui, perquè potser en la nostra entrevista no ens ho dirà, però el mateix que nosaltres com a delegats, quan hem fet una entrevista i després pensem en el que ha passat, potser el penat en un moment determinat s'està bevent la tercera cervesa i se'n recorda del consum setmanal quan és la situació de risc. I la darrera eina és l'avaluació del consum. Aquesta avaluació del consum és el resultat de la detecció i l'obtenim a partir d'una banda la informació prèvia a l'entrevista i la informació que ens aporta el penat. Aquesta avaluació del consum ens permetrà establir el nostre pla d'intervenció més adequat en funció si està dins de la normalitat, dins d'una situació de risc, d'abús, etc. Fer una avaluació del consum després d'una entrevista inicial ens permet definir millor el nostre pla d'intervenció i conèixer la incidència que pot tenir l'abús, addicció a l'alcohol en el compliment de la mesura o pena i en les altres àrees. Però serà al llarg de la nostra intervenció, si el penat presenta una situació de risc, abús, addicció a l'alcohol, que el podem ajudar a prendre consciència del risc que suposa aquest abús amb un vincle ja creat, que és el que ens permetrà orientar-lo, assessorar-lo dels recursos especialitzats i derivar-lo si escau. És a dir, no pensem que en la primera entrevista ja haurem creat aquest vincle i que ja podrem treballar aquesta consciència. Estem creant el que són els ciments i la preparació de tota la nostra intervenció al llarg
del seguiment d'aquest penat durant el temps de mesura. I ja per finalitzar, vull finalitzar amb la frase d'un psicoterapeuta italià que diu: l'espai, Nicola Basile, l'espai que crea l'observació és en realitat un lloc de pensament. Moltes gràcies per la vostra atenció. A la conferència de la Teresa Baró ens plantejàvem a partir d'ara què? Què farem? La possibilitat que ens ha donat aquesta eina de participar com a professionals en fer passos tècnics en la nostra professió, crec i creiem que no s'hauria de deixar. Però el que sí hem de fer és plantejar com continuem el camí que hem iniciat. Per tant, i pensant una mica en que estem en un espai en el qual només és possible si els professionals volen que continuï, perquè és evident que sense l'aportació de vosaltres, de tots nosaltres, això no tindria cap sentit, hem pensat que el millor seria plantejar tres temes o més que penjarem a la comunitat de pràctiques perquè tots els professionals que conformem aquesta comunitat puguem optar per un tema o un altre. Aquí teniu els tres, dos que els hem posat. N'hi ha un tercer, que és el fet de poder fer un material de formació en entrevista a través de la imatge, seguint una mica el procés que avui veureu en la tercera presentació, en els tallers que ens farà la Teresa Baró, i que per una qüestió de temps i es va fer molt, molt de pressa, però que ben treballat i ben guionitzat amb un guió, es podria treballar un material que servís en els propis professionals per veure com es treballa l'entrevista, com es treballen les emocions, com es treballa amb els penats. En tot cas, aquests són la continuïtat en l'abordatge i derivació després de la detecció de l'abús i l'addicció, que seria la continuïtat del procés que hem iniciat ara. L'altre seria el treball sobre la resiliència, que ja van començar un grup de professionals que a més ho van presentar, em sembla que era Holanda, i l'altre és el que presentava ara en aquest moment. Per tant, això estarà penjat, jo us demanem que entreu i que voteu. Ja està molt de moda això de votar, per tant, almenys ara que ens deixen, no? Feu, d'acord? Doncs ara donem pas a la Teresa Baró, que ens presentarà la ponència sobre l'entrevista. Gràcies.